Benvinguts una vegada més a la classe de matemàtiques. El que veurem en aquest vídeo és a aprendre a ordenar nombres del 0 al 999. Ordenar és un procés que hem de tenir present a les matemàtiques per tal de poder visualitzar bé el que se'ns presenta i així trobar una solució. Comencem, doncs, per l'ordre més bàsic, del 0 al 9. Me'ls podries ordenar de gran a petit o de petit a gran? Recorda posar pausa en el vídeo a l'hora de fer l'exercici. De ben segur que ho heu fet correctament, afegint del 0 al 9 com 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 o 9, o al revés, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Fins ara només hem fet servir les unitats. Ara ho anem a complicar una mica més i afegirem nombres als quals les seves xifres ocupen les posicions de les desenes. Com ho farem? Heu de fer grups de 5 i cada un de vosaltres escollir un d'aquests 5 nombres que apareixeran aquí en el vídeo i ordenar-vos de petit a gran. Quan hagueu acabat, penseu quines estratègies podeu compartir amb els vostres companys per tal d'ajudar a ordenar nombres. Els nombres que haureu d'ordenar són el 68, el 97, el 45, el 86 i el 54. Esteu preparats i preparades? Doncs a ordenar. Ara ve el moment que més m'agrada. Em sabríeu dir quina estratègia heu seguit? Anem, doncs, a explicar dues estratègies que ens hem de recordar a l'hora que hem de fer exercicis d'ordenació de nombres. Estratègia número 1. De tots aquests 5 nombres, escollir-ne només 2. En aquesta estratègia consistirà en agafar aquests 2 nombres i observar només les desenes i veure quin nombre és més gran, si el que hem agafat primer o el que hem agafat segon. I llavors, què passa si les dues desenes tenen el mateix nombre? Doncs molt bona pregunta. En cas de que aquestes desenes tinguin el mateix valor, el que haurem de fer és tornar a mirar les unitats i veure quin d'ells és més gran i quin és més petit. Ara sortiran un seguit de sèries numèriques ordenades de gran a petit o de petit a gran. El que has de fer és observar bé i fixar-te en quin és el nombre impostor, o sigui, quin és el nombre que no està ben ordenat. Veig que heu pogut caçar a tots els impostors. Enhorabona! Ara haurem d'ordenar nombres als quals les seves xifres ocupen la posició de les centenes. Sabríeu dir-me una estratègia a seguir? En el moment d'ordenar nombres, agafarem aquestes dues xifres i el que farem serà comparar les centenes. En cas de que les centenes tinguin el mateix valor, el que farem serà observar les desenes. Què passa si les dues desenes són del mateix valor també? Passarà que haurem d'anar a comparar les unitats. Ara veureu diferents sèries numèriques situades a la part de dalt i a la part inferior de la pantalla. Heu d'observar bé quina de les dues sèries numèriques és la correcta. En cas que sigui correcta la sèrie numèrica de la part superior, el que haureu de fer és aixecar-vos de la cadira. En cas que sigui correcta la sèrie numèrica de la part inferior, us haureu de quedar asseguts a la cadira. Preparats? Preparades? Endavant!
Doncs fins aquí hem arribat. En aquest vídeo hem pogut veure estratègies de com poder comparar nombres i així poder-los ordenar d'acord com ens demanin. Ens veiem en el proper vídeo.